Marta Felip, directora de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, i em complau donar-vos la benvinguda en aquesta segona sessió del cicle de sessions de la recerca com a motor de canvi de les polítiques públiques. Un cicle que va començar la setmana passada, dijous passat, amb gran èxit d'assistència i ens ha arribat també que d'acceptació i de... En relació als continguts, i del qual varen sortir unes primeres conclusions molt i molt interessants per part dels ponents que van intervenir la setmana passada, totes entorn al paradigma de la relació entre política i ciència. Jo crec que en la sessió de la setmana passada vàrem aconseguir desmuntar mites o desmuntar karmes en relació a que política i ciència són dos mons aïllats, dos mons distants, ja que tots tres ponents que van intervenir i les diferents intervencions que van fer després les persones assistents, es va demostrar que aquesta relació tan aïllada no és tan així, sinó que formen part d'un mateix ecosistema, de que es parlen a través d'altres actors presents en aquest mateix ecosistema. El que hi ha, entenem, és una crisi de confiança social en la política, en la presa de decisions polítiques, i que justament aquesta presa de decisions basada en la ciència és la que ajudarà a trencar aquesta confiança, a reforçar aquesta confiança. Això ens ho deia David Mer, el primer ponent que va intervenir, i també ens ho deia Andreu Climent. Andreu Climent ens manifestava clarament que només la ciència pot ajudar a resoldre els grans reptes de la societat, els reptes socials. Per tant, els reptes socials, que també són reptes polítics, es resoldran treballant conjuntament ciència i política o government o presa de decisions polítiques. Ismael Peñalópez, el nostre director general de Participació Ciutadana i Processos Electorals, encara anava un punt més enllà en relació a com es pot aconseguir això des de dins els governs, i ens deia que la visió científica hauria de ser requisit, hauria de ser competència demanada en tota la selecció, en tot procés de selecció de decisors públics, i aquí és on també des de l'Escola d'Administració Pública fem una aposta ferma en aquest sentit en relació a la funció directiva professionalitzada, inclús arribant als alts càrrecs de govern. Per part meva, després d'enquadrar aquesta segona sessió amb els antecedents que vam tenir la setmana passada, em plau donar i agrair sobretot la seva ràpida prestació, col·laboració als tres ponents d'avui. Els tres ponents d'avui, que són Tobias Baser, el project líder de la xarxa de recerca interdisciplinar TDNet, la Rosina Malagrida, directora del Living Lab de Salut d'Iris Xarxa, de l'Institut de Recerca de la SIDA, i el Joan Gómez Pallarès, director general de recerca del Govern de Catalunya. Per tant, agrair-vos la vostra predisposició ràpida, desinteressada totalment, i la vostra presència avui aquí. Passo la paraula a la Núria Guevara, de la nostra Subdirecció General de Recerca de l'Escola d'Administració Pública. Núria, endavant. Moltes gràcies, Marta. Passem seguidament a presentar els tres ponents de la sessió d'avui, que ja ens ha anunciat la directora. Tobias Baser és especialista en processos de recerca col·laborativa i té una profunda experiència en aquest camp. D'una banda, en el disseny i la conducció de processos d'implicació d'agents socials i en la reflexió sobre aquests processos. D'altra banda, també en la formació per a la recerca transdisciplinària, per exemple, ha coordinat i coproduït el primer MOOC sobre aquesta matèria, i finalment en la recerca sobre programes i projectes transdisciplinaris. És el secretari executiu de l'Aliança Global per a la Inter- i Transdisciplinarietat, ITD Alliance, i el director de projectes i de xarxes internacionals a la xarxa d'universitats suïsses TDNet. Com a tal, se centra a construir i donar suport a xarxes internacionals i a col·laborar per fer avançar i promoure enfocaments de recerca i condicions institucionals que permetin afrontar els grans reptes socials actuals. La segona de les nostres ponents d'avui, la Rosina Malagrida, és responsable del Living Lab de Salut, a l'IRSI Caixa, i coordinadora
cocoordinadora del Barcelona La Caixa Living Lab. Té com a objectiu contribuir a promoure canvis per millorar l'impacte de la recerca i la innovació mitjançant la promoció de processos de recerca i innovació doncs, més oberts, inclusius i transdisciplinaris que alhora formin part d'ecosistemes d'innovació enfocats a resoldre problemes complexos, en aquest cas de salut. Ofereix serveis de consultoria i facilitació de comunitats de pràctica on diferents actors socials participen en reflexions estratègiques amb exploració de la complexitat i en el codisseny i coimplementació de plans d'acció per promoure alineament i millora de solucions existents, així com per idear noves solucions que responguin doncs, millor a les necessitats i expectatives doncs, dels diferents actors socials. La seva recerca es focalitza en contribuir a la millora de les metodologies que implementa i la complementa amb formació també a diferents graus i postgraus de la Universitat de Barcelona. També ofereix formació a d'altres universitats, centres de recerca i agències d'innovació i ja ha format a més de 5.500 investigadors. Prèviament ha treballat als Museus de la Ciència de Londres i Barcelona i al Parc Científic de Barcelona, on va ser directora de comunicació i va fundar el seu programa de recerca en societat. Ha participat com a investigadora principal doncs, en més de 10 projectes finançats per la Comissió Europea relacionats amb temes com la recerca, la innovació responsables, el systems thinking i l'educació en ciències. I, finalment, el tercer dels nostres ponents, Joan Gómez Pallarès, com deia la directora, és actualment el director general de recerca de la Generalitat. És catedràtic de literatura llatina a la Universitat Autònoma de Barcelona, on va ser degà de la Facultat de Filosofia i Lletres i vicerrector de doctorat i formació continuada. També va ser director de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica entre els anys 2013 i 2018. Igualment, ha estat vicepresident del Consorci de Biblioteques Universitàries de Catalunya, secretari de l'Associació Catalana d'Entitats de Recerca, membre del grup de treball de la plataforma Coneixement i Territori i Innovació i de la redacció de l'Agenda per a la Innovació i la Competitivitat de Catalunya 2015-2020. També vocal de la Comissió d'Apel·lacions de l'Agència per a la Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya, fundador de la Comissió d'Apel·lacions d'ANECA i membre del plenari de la Comissió Nacional Evaluadora de l'Activitat Investigadora. Ha fet estades de recerca pre- i postdoctorals a Alemanya, Itàlia, Bèlgica, ha liderat més d'una trentena de projectes nacionals i internacionals de recerca i és un autor d'una bibliografia extensa de quasi 300 referències sobre codicologia llatina i manuscrits de còmput, literatura i epigrafia llatines, gastronomia romana, història de les idees, història i antropologia del vi a l'antiguitat. Va rebre la distinció per la promoció de la recerca universitària de la Generalitat de Catalunya l'any 2000 i també la medalla Narcís Monturiol al mèrit científic i tecnològic el 2018. Per tant, tenim tres ponents doncs, amb una àmplia experiència i que ens, segurament ens, no, ens proporcionaran unes reflexions molt i molt interessants. Abans de començar les intervencions dels tres ponents, us recordem als assistents doncs, que hi haurà una part de debat final de 30 minuts i, per tant, us demanem doncs, que ens aneu fent arribar les vostres preguntes o comentaris a través, en aquest cas, no del chat, sinó de l'opció Questions and Answers, que la teniu a la part de sota de les vostres pantalles. Hi ha una icona que diu Q&A. Doncs, a través d'aquesta opció podeu fer-nos arribar les preguntes. Indiqueu-nos, sisplau, a quin dels ponents voleu dirigir la vostra qüestió i la recollirem per tal de respondre-les a la part final en aquest debat que us comentava. I ja, finalment, recordar també que per qui ho necessiti, doncs, disposem de servei d'interpretació per sentir la ponència del senyor Gusser, que serà en anglès. I per tal de fer-ne ús, simplement heu de clicar a la icona de la bola del món, que trobareu també a la part baixa de les vostres pantalles, i triar l'opció català. Sense més, passem ja a la primera de les intervencions. Tobias, thank you so much for accepting our invitation and being here today, and the floor is yours. Thank you very much, Maria, for the kind introduction, and thank you very much also to Vera and the whole team for inviting me to this great and innovative series of webinars. I will give a brief introduction into transdisciplinary research, reflecting on its benefits and challenges, looking into some specific concepts also of transdisciplinarity, and going into some question, what does it need
to be successful. So let's start with the first question, just step into it. Why transdisciplinary research? Well, as was already set out very nicely in the introduction by Marta, in today's world, we are facing complex challenges and problems, be it climate change, health threats, be it migration, be it traffic concepts for the city, you name it. So science, together with other actors, is requested to find approaches that can address such complex challenges and also help to overcome them. And this definitely goes beyond what disciplinary science usually does. But what kind of knowledge and research approach can help to address such complex societal challenges? Now, transdisciplinary research is increasingly seen as such a promising approach to achieve this goal. It's still challenging, but it is an approach. And we have seen this in the OECD report, for example. We have also seen it in the Sustainable Development Report, as transdisciplinary research is seen as such an approach that can deal with complex societal challenges. Now, looking at what you can see around this long word, transdisciplinarity or transdisciplinary research, important elements are participatory participation, it's co-production is very important. So these co-words, co-design, co-production, I'm sure knowledge. It's also about the stakeholders, the different actors that have a stake in a topic. It's a lot about learning. It's also applied and it's integrative. But looking at it a bit more systematically, what is the aim of transdisciplinary research? So TDE research really aims at transgressing, at going over the boundaries between scientific disciplines and also between science and practice. As we heard it, these are no sharp frontiers in practice, but they are still in the heads and in institutions. So it's important to go beyond these. And it does so in order to develop knowledge that can help to solve or to mitigate or to even prevent societal problems and challenges. Now, there are several different definitions of transdisciplinarity, because it also comes from different backgrounds and has sometimes different aims. But when defining it with the goal of addressing societal challenge in its mind, then we could say transdisciplinary knowledge production aims at societal problem solving. And it does not only produce the knowledge on the problem, but also knowledge for solution. That means knowledge that helps to overcome these problems. So therefore, close interaction with all different societal actors, be it within academy, be it from the public domain, be it from private domains. So close interaction with societal actors that can take decisions, that can act, or also that are affected in the respective fields is key. And also to overcome this well-known knowledge action gap, it includes stakeholders, the different actors already from beginning, not just when results are ready. So all these actors together then jointly analyze the problems, but also discuss what could be more desirable futures and define and work on concrete goals and cooperate on strategies and actions that could be taken. In a nutshell, you could say transdisciplinary research is a process that links societal problem solving with scientific knowledge production in a process of co-producing knowledge. So it is this part in between kind of science and society. It's this space where science and society meets, and it's also creating this space. Now, what is transdisciplinarity? It's not so easy to say it in a few words. So we're working often with principles that kind of guide transdisciplinarity and that help to design transdisciplinary projects. So the first thing it is,
is has an orientation to societal challenges. So the societal problem or challenge comes first, and then we go into now what questions should we ask, what should we work on, and it's not the other way around, coming from a research question and then in the end thinking into, oh, and now how could we transfer something into society. So it also means it's grasping the complexity of problems. So system approaches are very important, not just to take out this tiny little bit, but looking at it interrelated. And thirdly, it's about developing knowledge and practices that promote what is perceived as common good. So it's not mainly promoting the interests of one specific discipline, actor, person, but what is perceived as the common good. And what is perceived as the common good is already one question to look at, because different actors perceive it differently. Then it's very important to integrate different actors and different perspectives. And this also means very importantly that there are different forms of knowledge, different knowledge holders, different actors, and that different types of knowledge are equally valid and valuable. And we have to work with these different kinds of knowledge and perspectives. Then it's also about producing systems target and transformation knowledge. I'll go into detail on that a bit later. And it's also looking at research assigned as a part of a social learning process, so not something that is divided from society. That also very much as what Marta mentioned in the introduction from the first webinar, that it's not separate systems. And transdisciplinarity takes this into account and sees itself as a part, research as part of a social learning process. And then it's also about linking abstract theoretical knowledge with case-specific knowledge. And it's also about linking different scales, local, regional, global scales also. So it's linking different scales, different abstraction levels also. Now, just going through some distinction between different kinds of research, because I'm often asked to do so. And all of these kinds do have slightly different definitions, but let's try to structure it a bit. So disciplinary research, that's basically research within one discipline. It stays within the academic usually. Then we have multidisciplinary research. That's when several disciplines are involved, but there are a few collaborations and not a lot of joint concepts. So it's definitely, so it's like putting different chapters into a book. Then interdisciplinary research is mostly seen as several disciplines collaborating with joint frameworks, collaborating closely with each other, but still staying within the academic system. And then with transdisciplinary research, it's interdisciplinary, so several disciplines working closely together, but with actors, with all relevant actors from different societal groups, be it from government administration, be it civil groups, be it private companies, whatever the important actors are, it's working together with them also. Then look at another scale we can look at research. So there is basic research. It's curiosity motivated. It's also driven by the research gap. Then we have applied research that is more mission oriented. It's on a specific problem to be solved. It's sometimes also specifically for one actor, a company that wants to develop something, and then we do applied research on developing vaccines, for example, at the moment is such an example. Then we also have professional consultancy, and there it's clear it's only serving what's good for the client. And then we have transdisciplinary research
but is issue-driven, driven by the complex and contested situations that society is facing. And as said before, it has this common good orientation. So thinking in what is the best for society and not just for specific actors. Now, I promised before to talk a little bit more about the three types of knowledge. When thinking in structuring projects or structuring goal, it can be quite helpful to think of three different types of knowledge. Three types of knowledge are the systems knowledge, the target knowledge, and the transformation knowledge. Now, systems knowledge is the knowledge that is usually defined as knowledge about the current system or situation. It's mainly analytical, descriptive, and it looks also at systematically at different elements of the system and how they are interlinked. Now, to give you an example on water scarcity, systems knowledge refers to producing a holistic understanding of the relevant socio-ecological system, including aspects like water availability, water uses, water management, but also justice questions, and also how these questions are all interrelated. So that's the systems knowledge, knowledge about what is. Then the target knowledge is about the desired future and the values that indicate which direction to take. So target knowledge relies on the deliberation by the different societal actors, and therefore it's also based on values and norms. It asks the question, what should be, what ought to be, and what not ought to be. So in the water scarcity example, ways of producing target knowledge could include for participatory vision and scenario development, but different actors get together with their perceptions and interests and what they think a desirable future is. Then the transformation knowledge would be the knowledge about how to move from the current situation to the desired situation. So it includes concrete strategies and steps and actions to take. So in the water scarcity example, that would mean, for instance, to employ a collaboration platform between water-rich and water-poor communes to coordinate just water distribution, but also to provide detailed and feasible water-saving measures. Now, it's very important to see that these different types of knowledge are not separated, as well as you can put them into different spheres. For example, the facts in the science sphere, the target knowledge, the value-led discussion, what ought to be in the politics sphere, and the question of how to, so the transformation knowledge in the practice sphere. But this separation is very reductionist. So it's really overlapping of these different spheres and knowledges. And now transdisciplinarity exactly is trying to make this overlap of the different spheres and the different knowledges happen and is working in this interrelated and intersecting spaces. So it's very important to think in these three types of knowledge when thinking in transdisciplinary research, as this is kind of how you can go from just producing knowledge on something towards producing knowledge and on where to go and how to go there. Now, looking into how transdisciplinary projects are designed, and I just go very briefly into that, we often structure it in three phases. You can also see four or five phases. I think it's easier to keep it just to three. And in all these phases, we interact with other actors from the beginning throughout the process.
So the first phase would be the goal and problem framing phase, when on the one hand, we look at what are the different actors that should be involved and what are the goals and questions we ask for the project. Then the second phase is the co-production of new knowledge. It's where different actors in different constellations come together and are producing the new knowledge that works towards these goals. So it's co-production. And the third phase then is exploring ways to impact. So how can things then really work out? What do different actors need to do that we come towards the goals that were set? Also here, the phases are important and good to structure process, but they're often addressed in an iterative way. So after going some steps through the co-design and then in the co-production process, it might be necessary to readjust goals and problems just based on the new findings, or also changes in context. Could also be a change in government that changes the context quite a lot. Going back to this example of water scarcity in the Alps, it's a Montanacqua project in the Swiss Alps. A process throughout the transdisciplinary project looked, and it is already simplified, started with a joint problem definition. And this was already based on stakeholders' perception of the problem situation and the scientific assessment what knowledge would be needed in to address water scarcity and potential water management and water government solutions. This already in several iterations with the different actors to find out what that is, already starting then is one investigating the current water situation, so producing systems knowledge about the current system, both on the water situation, the physical one, and on the governance and user systems. Then in a second step, and this was then done in a series of workshops with a local and regional and partially also national group of actors called the Regio, the Regional Water Group, developing visions and scenarios, both from based on climate scenarios, but also vision developed fully by the different actors, different stakeholders, on their, what they were seeing as desired development. These visions and scenarios were then kind of translated into a model, what this would mean for the future water situation, and reflected again with the scientists and also with the different actors. And then jointly we were identifying measures and tool towards the going towards the desired vision, towards desired outcomes. This went then through a broader stakeholder evaluation again, and jointly coming up with water governance options. And in this process, some of the desired outcomes already come just closely interlinked and timely with the project directly afterwards, but some of the greater outcomes as communes coming together, merging into a larger one, which made it easier to also handle the water scarcity problem, only happened 5 years after that. So that's also a long time phase sometimes. That just as a brief example to also show a possible process. It's always different with every specific project, and also showing a bit of the complexity of transdisciplinary projects. This brings us to the question, when is a transdisciplinary research approach suitable? Because as you've seen, it involves many actors, depending on the scale of the problem. And when problems are complex, it's usually quite many. And it takes quite some time. And it takes also skills and knowledge on how to design such processes. So when is transdisciplinary research really a good approach?
Basically, when societal problems are addressed and when aiming to contribute to problem solving and societal transformations. This means it's especially for complex contested problems, and also means when normative question, target knowledge questions and changes, developments, transformations are addressed. So not just systems knowledge about something. It's also suitable when the issues at stake are contested. But on the other hand, the more contested they are, the more skilled facilitators or even mediators you need to convene the process. Also, when the actor diversity is high, makes sense. And it only makes sense when several actors have an interest in the project topic and goals. And this might already need some work before to get interest from several actors. But it's a key aspect that in transdisciplinary projects, we really have to work with the different goals and interests of the different actors and bring these together, also see where they can come together. So that's when transdisciplinary research approach is suitable. But it also needs some context condition that transdisciplinary research can be carried out successfully. So it is definitely an important and promising approach when addressing societal challenges, but it needs time to set up and to carry out. Also, actor relations need to build up, they need some time. And the transdisciplinary research projects need sound design, they need good facilitation and good reflection processes. So from our research, we can say it is highly advisable to have an integration expert that kind of leads the transdisciplinary process. What we also can say, it's good to look beyond just one project. We've seen that long-term science policy platforms are a promising approach to institutionalize this mutual learning between the different actors, also to set up different projects, and they tend to reduce the lead time for joint projects. And also in for crises like now with the COVID crisis, it would be very useful to have a broad set of actors, public, both also from universities, public sphere, that are used to work in transdisciplinary ways. Because we might not be able to define before what topics we might need to address in a crisis, but it would be very helpful to have people that are kind of have a literacy in doing joint transdisciplinary work. Now to end, I'd like to give you just a brief example of such a science policy platform. It's in Sweden. It's the Mistram Futures Center. And it's a good example for a transdisciplinary science policy platform. So Mistram Futures was set up in Gothenburg, Sweden, as a transdisciplinary center for promoting sustainable urban development in all its facets. And it was established in Gothenburg in a response to growing understanding that different types of knowledge co-production were needed to better address the current and future challenges facing the region, from quality of life to transportation systems to social justice question to environmental questions. So many challenging questions. And the center was built up on kind of seven pillars because it was led by a consortium that had the local governmental entities, that had the regional governmental entities, that had the national entity that was governing the region also in it, and for universities and research institutions. So it really was led and carried by this different public entities. And
Already in these entities, many of the actors that were needed for the projects were present. This enabled to set up projects quite quickly and to react to demands and possibilities for projects. And so in a duration of 10 years, it was funded for 10 years, more than 50 projects have been carried out, ranging from jointly developing a climate change strategy for the region and also for the city, for approaches to reduce societal segregation, to traffic questions, also to build up neighborhoods more sustainable. So a really broad range of projects, a kind of run through this platform. So we really could see that building up such platforms are very much helping in institutionalizing and kind of carrying up this constant exchange between science and policy, and not just discussing results at the end, but really also working towards demands, discussing what could be project that makes sense both from a political angle, both from an administrative angle, and a research interest. So this just as an intro to transdisciplinarity and why, and also some of its challenges. Now I've put together some resources where you can get more on transdisciplinarity. The massive open online course on transdisciplinary research is just starting quite soon. There's also a toolbox for co-producing knowledge. Then we have the Global Alliance for Inter- and Transdisciplinarity that is now building up and that fosters these kinds of co-productive endeavors, both on the individual and an institutional level. And then there's also the International Transdisciplinarity Conference where the college just opened. And also I'm always open for to be contacted. So probably this slide can be shared then afterwards. So thank you very much for your attention. That was from my side. Moltes gràcies, Tobias. Si deixes de compartir la pantalla, perfecte. Bé, moltes gràcies per aquesta introducció tan interessant, no? La perspectiva transdisciplinar, els elements que la fan possible i aquells que determinen doncs, que és un, no? Un enfocament a aplicar. Passem ja a la presentació de la Rosina. Endavant, Rosina. Moltes gràcies, Núria, i moltíssimes gràcies, Tobias, per aquesta brillant presentació. Espero poder estar a l'alçada. M'ha agradat molt també al final de la teva presentació on comentaves la necessitat de crear aquestes estructures permanents i sostingudes amb el temps per acompanyar el canvi sostingut amb aquests reptes complexos que comentaves. Nosaltres fa uns anys vam crear el Living Lab de Salut amb aquesta voluntat de contribuir a resoldre reptes complexos en l'àmbit de la salut i darrerament hem signat també un conveni amb l'Ajuntament de Barcelona i la Fundació La Caixa per establir també una estructura d'aquest estil que li diem al Barcelona La Caixa Living Lab. I des d'aquests Living Labs el que pretenem és ben bé molt en línia, la meva presentació serà molt en línia amb la que ens ha fet el Tobias, no? De promoure aquesta recerca col·laborativa, transdisciplinària i per avançar cap a un model més sistèmic i més col·laboratiu. Així doncs, nosaltres, com us deia, doncs, hem anat implementant diversos projectes durant els darrers anys. Aquí us en poso només alguns exemples. Darrerament hem entrat a col·laborar amb aquest projecte que apareix aquí a la diapositiva, que és un projecte del Departament de Salut que ha demanat a una sèrie d'escoles aquí a Catalunya i a uns centres de recerca que col·laborin per avaluar l'impacte de la Covid a les escoles i el model de prevenció a les escoles i acabar fent unes recomanacions pels polítics per millorar aquestes mesures de prevenció. El consorci que s'havia format per donar resposta a aquesta demanda del Departament de Salut se'ns va apropar i ens va convidar a participar-hi per posar-hi un component de recerca participativa i nosaltres estem col·laborant, doncs, per exemple, en aquest cas, per acompanyar els joves de totes aquestes escoles a que puguin tenir veu en aquesta elaboració d'aquestes recomanacions i que no es facin només per ells, sinó també amb ells. De manera que establim una sèrie de processos, una mica en línia amb el que comentava el Tobias, per poder
coproduir coneixement amb ells i per ells i també amb les seves famílies i el professorat. En un altre exemple, de fa uns anys, més de 600 estudiants de secundària, en aquest cas, van col·laborar també en l'elaboració d'unes recomanacions polítiques sobre com fer, com millorar el benestar emocional dins de l'àmbit educatiu. També van sortir unes recomanacions molt interessants elaborades amb i per la comunitat educativa. I en una altra tipologia de projectes, doncs, tenim, per exemple, a IRCICAX, a l'Institut de Recerca on jo treballo, un comitè assessor comunitari, on contínuament doncs, portem la nostra recerca també per co-crear, per compartir el desenvolupament, doncs, per exemple, de protocols de recerca o de documents d'informació pels pacients i altres materials i resultats que volem compartir amb ells i poder doncs, tenir el seu input per poder millorar la nostra recerca. Com veieu aquí en aquesta part de la diapositiva, us il·lustro el que se li diu l'escala de participació d'Einstein, una escala que va ser publicada ja fa anys, als anys 60, i que ens il·lustra que en el procés de participació hi ha molts nivells. I que de vegades m'imagino que potser entre l'audiència d'avui tenim investigadors del món acadèmic que dieu tot això és molt interessant, però com es comença a caminar? A mi em recorda molt el moviment de transformació que hi ha hagut en l'àmbit educatiu, que també hi havia professors al principi i encara n'hi ha que els costa començar a caminar, però que es tracta de començar una mica pas a pas. I el que és interessant d'observar en aquesta escala és que a participació se li pot dir tots aquests tipus de participació. A l'esglaó de més avall seria només informar, però podem anar pujant cap a consultar o fins i tot col·laborar o fins i tot en algun moment delegar el poder. En un mateix projecte podem proposar-nos diferents d'aquestes tipologies de participació. Per exemple, nosaltres en el nostre comitè assessor comunitari hi ha moments en els que actuem com a col·laboradors amb la comunitat i, per tant, portem a sobre la taula un protocol d'un assaig clínic i ens ajuden d'una manera impressionant a millorar-lo i, per tant, com a col·laboradors codissenyem i millorem el protocol d'un assaig clínic, per exemple, de vacuna, per exemple. O en un nivell més baix tenim processos de consulta on simplement els consultem quina és la seva opinió, però sempre amb transparència des del principi de que és només una pregunta consultiva i que al final la decisió està en les nostres mans. També ho explico perquè sé que a vegades des del món acadèmic, quan parlem d'aquestes aproximacions, sembla que ara anem a delegar el nostre poder i que la recerca ja nosaltres podrem tenir poca veu o poc vot a l'hora de definir. I com veiem en aquesta escala, la participació té diferents nivells i en un mateix procés podem anar jugant, pujant i baixant de l'escala segons els objectius que tinguem en cada una de les fases del procés. En els cursos que donem també per promoure la participació, i aquí us poso un exemple molt recent d'un curs que he estat fent aquesta setmana, no? I, per exemple, aquí veiem també les fases del procés de recerca i ens explicava un grup de recerca que ha començat a caminar en aquesta direcció, que a l'hora d'identificar un problema, que era un projecte, una intervenció de fibromiàlgia, el que van fer va anar a buscar un grup de recerca, va anar a buscar un altre grup de recerca. Llavors, conjuntament els dos grups van definir una intervenció i van decidir que a l'hora d'avaluar aquesta intervenció involucrarien a pacients. I aquest va ser una mica el seu enfocament de recerca col·laborativa. El que es busca en aquests processos que descrivia el Tobias avui és que aquesta col·laboració vagi una miqueta més enllà. No obstant, com deia abans, és una molt bona manera de començar a caminar, però també serveix, doncs, per exemple, fer un esquema com aquest i explorar com podem anar involucrant, per exemple, els pacients en moltes més etapes, fins i tot en el disseny de la intervenció, en el disseny dels instruments de recerca que utilitzarem durant la intervenció, en la divulgació dels resultats. I després, pensant en la implementació, ens comentava el grup de recerca que ho liderava que els agradaria que això, que aquesta intervenció, després s'implementés a diversos CAPs de tot Catalunya. Aleshores, vam concloure doncs, que potser seria interessant també involucrar aquests CAPs des del principi en tot el procés perquè a l'hora d'implementar no ens trobem amb que la intervenció és molt interessant però que no acaba d'ajustar-se a les necessitats dels CAPs a on s'ha d'involucrar. I, per tant, una miqueta, com es deia en la intervenció anterior, el que estem parlant aquí és que es tracta de desenvolupar coneixement, com en tota recerca, però que potser el procés d'aprenentatge, que quan fem recerca nosaltres de la manera tradicional és molt fort, l'aprenentatge que desenvolupem dins del món acadèmic, es tracta d'intentar que aquest aprenentatge també es comparteixi amb aquella comunitat, que en aquest cas serien els CAPs, per exemple, per acabar aconseguint el canvi que volem. En el fons, el que veiem darrere de tot això
és que hi ha certes comunitats que fa molts anys que ens demanen que fem aquest pas, que comencem a caminar en aquesta direcció. Jo que estic en un centre de recerca on una de les línies és la sida, doncs en aquest camp ja l'any 83 la comunitat afectada per aquesta malaltia ja deia que no volien res sobre ells sense ells. I el que ens estaven demanant és un procés més democràtic, que volien tenir veu i vot. No obstant, moltes vegades quan pensem en si des de l'àmbit acadèmic volem obrir la nostra recerca, caiem en pensar en aquest objectiu, en aquest benefici. El que és molt important és ser conscients de que tal com està publicat a la literatura sobre participació en recerca, no és un objectiu el que busquem quan fem recerca participativa, sinó que són tres. I que un altre objectiu és un objectiu instrumental de legitimitat, de que hi hagi aquesta credibilitat per acompanyar cap a aquest canvi i, sobretot, aconseguir resultats millors. Aconseguirem millors solucions pels problemes complexos, aconseguirem que la nostra recerca no sigui allò que se li diu waste research, és a dir, que tingui més impacte, aconseguirem estar responent a aquelles necessitats que hi ha per tenir aquest impacte i ens alinearem més amb els valors d'aquestes persones que ens han d'ajudar a la implementació. Per tant, és molt important que visualitzem i que reflexionem dins del nostre grup de recerca sobre aquests tres objectius, perquè si només veiem el primer, sabem que ens pesen les dificultats i que ens costa avançar en aquesta direcció. I en aquesta direcció és una direcció en la que jo crec que no hi ha marxa enrere, que és un canvi que s'està donant en molts ambients, en molts àmbits, i que hem d'avançar cap aquí. Fa molts anys que es parla ja d'aquesta necessitat de millorar la relació entre ciència i societat. Aquí represento els investigadors i la indústria, les entitats de la societat, els policy makers, que serien els decisors de polítiques públiques, i la comunitat educativa. Durant molts anys el model ha estat de que hem d'explicar molt bé el que fem i fins i tot també buscar millor la relació entre dintre de la comunitat acadèmica i amb la indústria i després explicar-ho molt bé perquè aquests ho implementin i perquè ho entenguin molt bé. Però ara ens n'adonem que això és un model deficitari i el que ens diu la Responsible Research and Innovation, que és un moviment que impulsa la Comissió Europea que va molt en línia amb la transdisciplinarietat que ens comentava el Tobias, és que el que hem de fer és compartir la responsabilitat, és a dir, donar-li la volta a la fletxa i involucrar els agents que tradicionalment hem deixat exclosos dins del sistema de recerca i innovació en processos compartits durant totes les fases d'aquell cicle de recerca que us comentava abans. És a dir, a l'hora d'identificar les prioritats també i fins i tot en un pas anterior seria també a l'hora de reflexionar dins del grup de recerca amb tots els membres del grup, però també amb altres actors socials, sobre com podem fer millor els processos de recerca i innovació per tenir més impacte. I doncs aquesta és la definició de la RRI, que ve a ser això, no? Un procés, és una definició que va sortir de la Comissió Europea l'any 2011 i ens diuen que és un procés que és transparent i interactiu, en el qual diferents actors socials i innovadors es comporten amb capacitat de resposta els uns als altres. Una mica el que comentava el Tobias, de tenir aquesta capacitat d'anar canviant la manera de fer la recerca i la innovació en base al coneixement que va sorgint durant el procés i que és un coneixement que es va co-desenvolupant amb molts actors diferents. I, per tant, tot això ens ajuda a que els nostres resultats siguin més acceptables, que sigui la nostra recerca més sostenible perquè té més impacte i perquè respon millor a les necessitats de la societat. I al final de la definició ens diu, i tot això per què? Doncs per millorar aquesta relació entre ciència i societat. Hi ha un moviment molt fort venint de moltes comunitats d'una preocupació molt gran per l'impacte de la recerca. Us deixo aquí aquesta ressenya. L'RRI Tools va ser un projecte europeu en el que vam desenvolupar molts materials per explicar el concepte de la RRI i vam compartir també metodologies. I us convido doncs, que si us interessa aquest moviment, entreu en aquesta pàgina web on trobareu més informació. La segona part de la meva presentació jo la volia focalitzar en aquesta pregunta una mica provocadora, que seria, però la recerca participativa és suficient? La RRI és suficient? Bé, la RRI entesa a nivell de projecte, no? L'exemple que us he posat abans d'aquesta intervenció en fibromialgia que defineixen uns investigadors amb un altre grup de recerca, no? I aquí veieu en aquesta il·lustració la Open Science, no? Comencen a fer una mica d'Open Science i inclús agafen pacients i els demanen que els ajudin a millorar la seva recerca, no? Com heu vist, ja els posaven en l'etapa de l'avaluació. Així volien doncs, desenvolupar una intervenció i que aquesta intervenció doncs, tingués un impacte molt gran en el sistema.
El que ens trobem moltes vegades és que encara que comencem a fer aquesta recerca molt participativa i com veieu a la diapositiva aquella, jo els vaig ajudar a detectar com podien involucrar els pacients molt abans en el procés i fins i tot els CAPs on s'havia d'acabar implementant aquestes intervencions, ens trobem que malgrat que ho fem molt bé, aquestes solucions moltes vegades no acaben de tenir l'impacte que volem. I puc tornar als exemples de salut mental, per exemple, les recomanacions de salut mental, de benestar emocional que vam fer nosaltres en el passat i com ens hagués agradat veure-les molt més implementades del que vam aconseguir. I el motiu pel qual passa això, de que encara que participin 600 alumnes, professorat, decisors de la Generalitat, etcètera, etcètera, com vam involucrar, investigadors, etcètera, moltes vegades, encara que estiguem en aquell primer paradigma, ens trobem aquest segon paradigma, que és que hi ha uns elements del sistema que no ens ajuden a que la recerca acabi encara de tenir tot l'impacte que voldríem. I això, com deia el Tobias, és degut a aquesta complexitat. El problema, si l'hem de definir amb moltes més amplitud de mirades, amb moltes més perspectives i també explorant moltes més solucions, perquè de vegades hi ha problemes en altres àrees del sistema que fan que la intervenció, per exemple, que us deia de fibromialgia, no acabi de tenir l'impacte que voldríem. Podria ser, per exemple, doncs, que les decisions d'aquests CAPs també es prendran a altres nivells del sistema, no es prendran només des dels CAPs i, per tant, potser ens hem deixat d'involucrar aquests altres nivells, però no només d'involucrar-los, sinó de facilitar-los espais per explorar quins són els problemes que tindran per poder implementar aquesta intervenció, per exemple. Què més ens passa? Que, per tant, si veiem que només ens dirigim a desenvolupar aquesta intervenció, és a dir, ens focalitzem en una part del problema, no l'acabem de resoldre. I, per tant, necessitem el que deia el Tobias, moltes disciplines, molts actors, diferents nivells del sistema i la diversitat d'actors dependrà de si la complexitat la tenim només dins del sistema de ciència i tecnologia o a cavall entre aquest i l'àmbit social. I és l'única manera com veurem com alguns d'aquests problemes que ens indiquen, per exemple, en els objectius del desenvolupament sostenible, que estan esdevenint persistents i que veiem tendències que no sabem revertir, en canvi climàtic, obesitat, desigualtats, etcètera, etcètera. La pregunta és com podem fer-ho per veure que reverteixen aquestes tendències. I l'única manera és que, a més de fer projectes participatius, com dèiem, aquesta intervenció en fibromialgia molt més participativa, necessitem alhora explorar amb molts més actors quins són els altres problemes que hi ha al sistema perquè això acabi sent una realitat. I, per tant, explorar aquesta barrera conjuntament. I per això necessitem no només que cada un dels projectes, com veieu a la circumferència, sigui molt més col·laboratiu, sinó que també entorn al repte al que vosaltres us focalitzeu, de tant en tant, els diferents projectes tingueu espais de trobada a un nivell de més amunt, per exemple, comunitat de pràctica o una xarxa transformadora que ens permeti estar treballant a aquest altre nivell del sistema amb aquests altres problemes que estan més enllà de la vostra recerca, però que són clau perquè la vostra recerca tingui l'impacte que desitgeu. I, per tant, molt en línia amb el que deia el Tobias, necessitem explorar aquesta complexitat en el present, en el que ell li deia el system knowledge, en el futur, en el que ell li deia el target knowledge i en el coneixement que necessitarem per a aquesta transició. I ja per anar acabant, com a conclusions, del que estem parlant, doncs, i molt en el focus de la meva segona part de la meva presentació, és que si només ens dediquem a la primera part de la presentació, és a dir, a fer que la recerca i la innovació siguin més obertes i inclusives, però no ens preocupem també de tota la resta del sistema, no ho acabarem d'aconseguir. I, per tant, hem de focalitzar-nos en promoure canvis en la manera com nosaltres fem la recerca, però alhora també en canvis en altres parts del sistema, perquè el sistema sigui molt més col·laboratiu i molt, amb un enfocament més sistèmic, no? Perdoneu-me la redundància, però si veieu en aquest dibuix, il·lustro el sistema respiratori, on si les nostres cèl·lules treballessin per separat, no tindrien ni molt menys l'impacte de la impressionant maquinària del nostre sistema respiratori quan funciona amb totes les cèl·lules de manera col·laborativa. I, per tant, ja per anar acabant, com a conclusions, necessitem, per tant, canvis a nivell dels nostres projectes, però també buscar com col·laborem amb altres projectes per promoure canvi sistèmic. Necessitem una actitud oberta i esforç per part de tota la comunitat investigadora. Necessitem que treballeu dins dels vostres grups de recerca amb aquesta visió compartida amb tot l'equip. Necessitem molt de focus en aquest canvi de relacions de poder, de donar molt més valor al que se li diu en anglès el experiential knowledge, que seria el coneixement de l'experiència, i explorar el context.
I aquest enfocament que ens explicava el Tobias, transdisciplinar del context, de les incerteses, de la complexitat, de les possibles sinergies, no? Potser aquesta intervenció de fibromialgia es pugui impartir no només als amb CAPs, sinó amb CAPs amb processos molt més col·laboratius amb l'entorn on estan en aquests CAPs, per posar només un exemple, no? Per tant, moltes més col·laboracions i sempre treballant aquests dos nivells de projecte i el nivell sistèmic. Per tot això, evidentment, com molt bé deia el Tobias, també caldrà formació i cal assessorament, cal acompanyament i també cal el canvi estructural, com l'exemple que ens posava de Suècia, no? Aquestes estructures que facilitin recerca participativa, que siguin aquests facilitadors experts que deia i que puguin ajudar els grups de recerca quan s'inicien en aquest camp, amb formació, amb assessorament, amb la facilitació i amb recerca també per anar aprenent i millorant en el com duem a terme tots aquests processos i tot aquest canvi transformatiu que és fàcil de dir, però que, evidentment, requereix temps. I, per tant, aquestes estructures, jo el que proposaria és que hi hagi, que treballin a dos nivells, a nivell de projectes i en aquest nivell sistèmic creant aquestes comunitats de pràctica o xarxes transformadores que comentava abans. I després, evidentment, també requerim de canvis en l'avaluació i en les convocatòries de finançament que, per exemple, en l'entorn en el que ens trobem avui és un exemple innovador en aquest sentit i en tenim d'altres per sort al país, però necessitem que continuï avançant amb força aquests canvis per poder anar fent possible aquesta transició d'aquest model deficitari cap a un model molt més sistèmic, amb una responsabilitat molt més compartida i amb un focus en el canvi per resoldre tots aquests problemes que tenim complexos i persistents. I res més per part meva. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Moltes gràcies, Rosina, per aquesta presentació tan interessant. Hem vist, no?, avantatges i reptes, també. I ens semblava interessant, doncs, tenir avui aquí el director general de recerca, doncs, també perquè ens donés la seva visió sobre tot aquest tema. Endavant. Moltíssimes gràcies a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya per convidar-me, a la Marta, a l'Elvira, a la Núria i, per descomptat, al Tobias i a la Rosina. No? Jo crec que ja puc confirmar que heu aconseguit el vostre objectiu, que és que siguem realment complementaris. Les experiències i les explicacions que ens han donat en Tobias i la Rosina tenen poc a veure amb el que jo presentaré avui, que certament no té vinculació amb el que jo sóc com a investigador, amb el que sóc com a la meva petita mesura i en l'àmbit en què em moc, que és el de les ciències de l'antiguitat, com a generador o cogenerador de coneixement. I, en canvi, sí que tenen molt a veure amb el que he pogut aprendre, sobretot, m'atreviria a dir sobretot això, amb el que he pogut aprendre aquests darrers 2 anys i mig com a director general de recerca. Cal dir també que quan es diu director general de recerca, nosaltres fem servir els acrònims DGR, és director general de recerca del Departament d'Empresa i Coneixement, que és responsable directe, per dir-ho ràpid, segons, diguem, la nostra distribució de pressupost i liquidació del pressupost de la Generalitat, d'aproximadament un 65% de la recerca que es fa a Catalunya, perquè hi ha una part molt important que també es gestiona i es fa des del Departament de Salut, aproximadament entre un 25% i un 28%, i després també hi ha gestió des d'altres centres, altres departaments, sobretot polítiques digitals, territori i sostenibilitat, bàsicament, no? I, evidentment, agricultura. Amb això què vull dir? Que amb unes poques dades que us donaré ara, i he preferit en aquest sentit doncs, que la poca estona que xerri doncs, em veieu i ens concentrem una mica potser en els missatges que volia donar-vos, cal entendre que la complexitat del sistema de coneixement de Catalunya no té encara aquesta sistematització que tant en Tobias com la Rosina dibuixen, demanen i m'atreviria a dir, descriuen en alguns països que certament no són el nostre. Catalunya té 12 universitats, 56 centres de recerca, dels quals 39, i ja puc avançar, no diré 15 encara, que des de fa 2 dies 41 centres de recerca que són de la xarxa CERCA de la Generalitat de Catalunya. Té més de 50.000 investigadors o persones dedicades a la R+D, de les quals com a mínim més de 30.000 són personal directament investigador en EJCs. Catalunya representa l'1,5 de la població d'Europa, però en canvi produeix més del 3,5, pràcticament el 3,7 de les publicacions europees. I en certs àmbits ens podem perfectament, insisteixo, ens podem perfectament equiparar
a països nòrdics, com Suècia, com s'ha comentat, a Finlàndia, Dinamarca, en certs indicadors només, no? Publicacions en certs outputs, com podrien ser les publicacions a Nature Science, com podrien ser la captació de fons europeus, com podrien ser, evidentment, els projectes que tenim amb investigadors d'un primer nivell mundial. Però no tenim una organització de sistema. Tot el que us acabo d'explicar i de descriure neix, entre cometes, de l'entropia. De l'entropia en el sentit que hi ha hagut una política científica, hi ha hagut una política dedicada a la recerca, que és l'àmbit del que vull parlar avui, de les directrius polítiques i públiques que nosaltres esmercem des de la Generalitat de Catalunya, que ha tingut clarament una continuïtat molt clara, m'atreviria a dir, els últims 10 anys, potser menys clara els últims 20 anys, però que ha existit i que ha fet que tinguem aquest sistema que ara tenim. Però ha mancat un entorn normatiu, m'atreviria a dir. Normatiu, evidentment, ara no us parlaré de tot el que necessitaríem i de tot el que estem a punt de fer, i si tot va bé, la propera legislatura completarem, que nosaltres articulem al voltant d'un avantprojecte de llei de la ciència. Una llei de la ciència que el que vol és endreçar tot això que ara existeix i, sobretot, fomentar la recerca del país i la generació de coneixement propi cap a les línies que nosaltres creiem que s'han d'orientar. I no tant temàtiques com conceptuals en la línia que tant en Tobias com la Rosina ens estaven explicant. En aquest sentit, què és el més important? La coordinació, en primer lloc. Nosaltres des de fa uns anys tenim la bona voluntat, i ho fem perquè volem i perquè tenim aquesta responsabilitat social, de coordinar-nos entre els diferents departaments, però també podríem no fer-ho. I ha succeït en el passat que això no s'ha fet. I, per tant, aquest avantprojecte de llei de la ciència, el que té més important és el nucli del que ara encara existeix, a dintre del meu departament i de la DGR, que és una comissió interdepartamental de recerca i innovació. Què farà aquesta comissió? Una mica seguint el model del KIPSTE coreà, i que existeix també en altres països, coordinar els recursos d'una manera àmplia, dir cap on poden anar els recursos, però sobretot després, i el més important, avaluar aquests recursos, fer el retiment de comptes d'aquests recursos i decidir si efectuen aquests recursos a través dels inputs que donem nosaltres i dels outputs que ens donen els sectors del sistema, doncs estan ben emprats o no estan ben emprats. I en aquest sentit, fem servir algunes estratègies, ja, i aquestes estratègies ens estan donant resultats, diguem, tan espectaculars com els acabo de dir ara, per exemple. La Generalitat de Catalunya, nosaltres no minimitzem la qüestió de les convocatòries. Per què minimitzem convocatòries? Doncs perquè fem servir directament recursos que ja existeixen en altres àmbits. Ens és molt més productiu i millor que els nostres investigadors optin el finançament europeu. I en aquest sentit, Catalunya, com a país del coneixement, m'atreviria a dir, és el sisè d'Europa, de l'Europa dels 28, ja m'enteneu, de l'Europa dels 28 en captació de recursos d'Horitzó 2020 i d'IR6. I això és molt important. Per què? Perquè on nosaltres hem posat el focus, en aquest sentit, és en la contractació de les millors persones possible. Bàsicament hi crea, hi ha altres modalitats, evidentment, que s'articulen també a través dels centres de recerca i de les universitats. Però què succeeix? Doncs que, evidentment, amb l'anàlisi de coses que nosaltres fem, entenem que el benefici que s'obté de tenir una persona ICREA contractada directament equival al que ara us diré. Per cada euro que la Generalitat posa en un investigador ICREA, en rep 7 a partir de la producció d'aquest investigador o investigadora. I el mateix parlaria en relació a innovació, transferència de tecnologia, de les, diguem, de la seva capacitat de contractació, no?, que pot tenir. En aquest sentit, quan nosaltres proposem recerca col·laborativa, quan nosaltres proposem recerca, que pot ser, efectivament, amb l'anàlisi i fantàstica definició que ens ha fet en Tobias, sobretot interdisciplinar o transdisciplinar, i la Rosina ha posat exemples dels dos casos, el que fem és proposar, per exemple, una convocatòria com la de pandèmies, molt en la línia del que deia el Tobias. Tot el que s'ha analitzat pràcticament, tot el que s'ha impulsat en recerca al món i probablement amb moltíssima raó, com estem veient, s'ha dedicat a la qüestió fonamental de la prevenció de les pandèmies, per tant, a la vacuna. A la qüestió de la cura, per entendre'ns, doncs, evidentment, anem molt més lluny en aquest sentit. Per tot aquest àmbit d'interrelació, de transdisciplinarietat, que diria que en Tobias o la Rosina, la tenem, per exemple, proposant una convocatòria de gairebé 8 milions d'euros on forcem a la participació de grups d'àmbits temàtics i de coneixement diferents, de procedències diferents, de centres diferents, perquè ens donin una aproximació també diferent
del que és el concepte de pandèmies. Des de l'antiguitat fins a la contemporaneïtat, en eixos, diguem, que poden ser socials, en eixos que poden ser temàtics, des de moltes maneres diferents d'entendre la qüestió de les pandèmies, no? Per tant, molt poques convocatòries, però molt, molt adreçades a temes concrets de l'àmbit que estàvem dient. Quan nosaltres, en aquest sentit, proposem un exercici col·lectiu vinculat també amb el que ara tenim a sobre de la taula, que és sobretot els fons de Next Generation Europe i els mecanismes de recuperació i resiliència, acabem produint, de moment és un document, però darrere el document ja hi ha tots els projectes transformadors i emblemàtics que aquest país del coneixement ha posat a sobre de la taula per refer-nos d'aquesta pandèmia, que anomenem, un document que anomenem Next Generation Catalonia. Quan des del govern proposem això, no estem parlant d'objectius concrets i de grups concrets i d'experiències concretes. Estem parlant, per exemple, que dels 27 projectes emblemàtics, tractors, transformadors, que nosaltres aspirem que rebin finançament d'Europa, per desgràcia, probablement doncs, a través de Madrid, en la seva majoria, estem proposant coses que impliquin directament la col·laboració entre departaments, la col·laboració entre àmbits de recerca molt diferents. Quan parlem, per exemple, de regions del coneixement, quan parlem, per exemple, del xip europeu, quan parlem de la vall de l'hidrogen, quan parlem de nova economia de l'espai, quan parlem d'agenda urbana o quan parlem de descarbonització o de urban tech hubs, estem parlant sempre de vinculació de molts centres diferents. Quan parlem de quantum, per exemple, i de la política quàntica de la Generalitat de Catalunya, doncs parlem, evidentment, de la construcció d'un ordinador quàntic i, per tant, de la implicació d'un centre de recerca, d'una instal·lació científico-tècnica singular, una ICTS, que és el BSC, al costat dels grups de recerca de les universitats i al costat d'empreses que ajudaran a construir aquest ordinador quàntic a Catalunya. Però quan parlem de les autopistes quàntiques de la informació i de la comunicació criptogràfica a través de la quàntica, parlem, a més, de la col·laboració públic-privat, que és molt important aquí, una empresa concreta, i després també de la col·laboració entre diferents comunitats autònomes que estan molt implicades en això, no? Per tant, quan proposem programes, quan proposem planificació, ho estem fent en la línia que us estic dient ara, no? L'últim exemple que us volia posar de política molt clarament dirigida a aquest tipus d'objectius que estàvem dient ara i que la sessió d'avui dibuixa perfectament, em sembla. La primera acció concreta de fons Next Generation Europe i del mecanisme de recuperació i resiliència a partir d'aquest document, d'aquesta feina d'aquests últims mesos de Next Generation Catalonia que proposa el govern espanyol, el Ministeri de Ciència i Innovació, que és el nostre referent, són 200 milions d'euros, 100 el 21 i 100 el 22, i ho dibuixen a partir d'àrees d'interès. D'àrees d'interès, en diuen planes complementàries, són planificació, plans, programes de recerca que les comunitats autònomes, que Catalunya ha de posar sobre la taula per explicar quines són les seves més grans experteses i per aconseguir aquesta primera opció de fons europeus de debò en l'àmbit, diguem, de la recerca. Evidentment, hi ha altres àmbits on han arribat, per sort, molts fons també, no tots els que necessitaríem, però han arribat també, no? Llavors, en aquest sentit, què fem? Doncs si tenim, per exemple, una àrea d'interès i volem fer un programa amb diferents projectes, i això està succeint avui, ara, aquí, i acabarà l'1 de març per poder optar aquests primers fons, fem un programa, per exemple, d'agroalimentació. I quan parlem d'agroalimentació, toquem tots els aspectes possibles. És a dir, parlem, per exemple, d'un projecte que analitzarà des del punt de vista genòmic i fenotípic doncs, tots els llegums importants que tenim aquí i contribuirà a aportar una proteïna, la proteïna vegetal, evidentment, que no només servirà per alimentar, servirà també per a la indústria, servirà també per a la resiliència i pel treball contra el canvi climàtic i al costat d'això presentarem doncs, 3 o 4 projectes més que creuaran entre ells, que es creuaran i que acabaran produint una visió del que nosaltres oferim des de Catalunya molt més complexa, com hem demostrat tant el Tobias com la Rosina, del que hauria sigut la realitat d'un sol projecte. No? Treballem exactament d'aquesta manera. L'exemple, el corol·lari, una cosa que la Rosina coneix perfectíssimament i que jo volia posar per acabar la meva intervenció, és que nosaltres fem ciència des d'aquest país des d'un punt de vista de la consciència.
És a dir, jo ara no entraré en debat perquè seria un debat, em temo, absolutament estèril de la qüestió de les etimologies, no? Què entenem per interdisciplinar, què entenem per transdisciplinar. El Tobias ens ha fet la definició, aquesta és la definició que l'epistemologia d'avui accepta i, per tant, jo, com a llatinista, l'accepto i callo. Però quan parlem de ciència amb consciència, estem parlant, al final, de l'eix fonamental de tot plegat. La Rosina l'ha anat descrivint també en parts de la seva intervenció, que és l'estratègia de ciència oberta. No? L'estratègia de ciència oberta de Catalunya, que per mi és un dels nusos que ha de moure tot el que nosaltres fem i que inclou tot el que s'ha dit abans, és una, diguem, una estratègia que parla no només d'oferir tota la producció científica en obert, no només d'oferir la possibilitat a qualsevol que la pugui veure de comprovar les dades amb què s'ha fet aquesta recerca, sinó també la possibilitat de formar a la gent perquè treballi en aquest sentit i, a més, evidentment, de participar en totes les perspectives i projectes europeus, l'European Open Science Cloud, de participar també, i és una cosa que ja fem, en el procés d'integritat a la investigació, que és absolutament clau per poder garantir tot això que ara estic dient, i sobretot, i al final, i el més important, i la Rosina també n'ha fet al·lusió durant un moment de la seva intervenció, a la ciència ciutadana. Ciència ciutadana amb tota la seva complexitat, que és molt més del que la declaració de Denver va posar sobre la taula en el seu moment, que ja era clau i important en el seu moment, naturalment que sí, és, a més, treballem amb els ciutadans, treballem pels ciutadans, volem explicar-ho tot als ciutadans, perquè la recerca que fem, ens ho mirem com ens ho mirem, tant la pública com la privada, ve dels diners que els ciutadans posen en els nostres, els seus impostos, en els nostres pressupostos. I en aquest sentit, més que mai, agafa força el concepte de ciència amb consciència. Aquesta és la perspectiva, diguem, política de la ciència i de la generació de coneixement propi de la Generalitat, i espero que, doncs, que això, que els déus ens permetin poder seguir aplicant-la durant molts més anys. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Joan, per la teva intervenció, no? I per fer aquesta pinzellada del panorama del coneixement i de la ciència, doncs, al nostre país i de les línies de futur que s'estan marcant. Ara toca ja obrir el debat. No? Han sigut tres intervencions molt complementàries, crec, i per tant ja tenim, hem recollit ja forces preguntes i conduirà el debat la nostra companya del Servei de Recerca, l'Elvira Riera. Endavant, Elvira. Comencem, doncs, el debat amb els tres ponents. Jo, abans de donar pas a les preguntes que ens estan enviant pel xat de qüestions and answers als assistents, sí que volia fer una primera ronda entre els ponents i preguntar unes qüestions concretes d'entrada a Tobias i a la Rosina. I una mica arran de la intervenció que ha fet en Joan Gómez Pallarès. A l'escola som conscients que comencem un camí molt exigent cap a aquesta recerca transdisciplinària o col·laborativa, perquè demanem als grups de recerca universitaris que constitueixin equips transdisciplinaris per fer projectes de recerca amb impacte social. I som conscients que comencem un camí que requereix un esforç molt gran. En part, estem organitzant aquestes sessions per ajudar els grups a orientar-se cap aquí. En Tobias ha parlat de reptes socials complexos, ha parlat de transformació social, la Rosina també ha parlat de canvi i d'impacte social, en Joan ha parlat de ciència des de la consciència i, bé, una mica crec que nosaltres per iniciar aquest camí hem escollit dos exemples excel·lents, que són molt endavant. D'una banda, l'exemple de Suïssa, que és segurament un dels líders mundials en recerca transdisciplinària, i l'altra banda, l'exemple de l'àmbit relacionat amb les ciències de la salut, que també és un dels que ha començat més aviat a implicar pacients i a implicar els ciutadans en la recerca. Volia preguntar tant a en Tobias com a la Rosina si ells, que ja són experimentats en aquesta pràctica, si es voldrien indicar dues o tres bones pràctiques que ens convindria seguir, per exemple, des de Catalunya, per avançar i facilitar aquest camí.
Tobias? Yeah, thank you very much. First, I'm very impressed on kind of that you're going onto this journey, because we now see several institutions kind of pushing or really fostering transdisciplinary or co-productive approaches, and it's so nice to see it here really so soundly addressed. What is going into that direction? Would look at it from two angles. One is kind of a personal angle of careers of people kind of coming into the school. There it's very important to get this kind of training, how to participate first and then also to lead such endeavors. Good to have some student group projects, for example, to really get into this co-productive work, get accustomed with, and then also offer qualification works that are on such, be it small or larger, transdisciplinary projects involving different actors from society. And I think you are in an extremely good position, being a public institute, having public servants kind of trained in your institute. So this line, looking at what could be career paths that then enable people to go kind of on either side, or this in-between spaces between research and public service and other societal areas. So really have an eye on keeping it also interesting and motivating students to go this path. And this has a lot to do with opportunities and curriculum design. And on the other hand, as I heard from Joan, a kind of a larger public umbrella that really is asking for and supports these undertakings, also motivating public actors and private actors to take part in such exchanges. And probably the third one would really be this thinking in, could we have a form of a type of a platform that eases this interaction between the different actors and getting into contact? Moltes gràcies. Sí. Sí, només volia comentar que, de fet, la setmana passada, en la sessió que vam fer, David Mair, del Centre Comú de Recerca de la Comissió Europea, ens deia que tothom parla d'inter- i transdisciplinarietat, que tothom diu que és molt important, que té molt valor, però que a la pràctica se la valora molt poc. En les carreres dels estudiants o fins i tot en les carreres dels investigadors. No sé si, Rosina, des de la teva experiència, ens podries afegir alguna cosa? Sí, jo molt en línia amb el que comentava el Tobias, jo penso que es valora poc en segons quins països menys que en d'altres també. I el Tobias ha fet molta èmfasi en aquesta necessitat d'estructures i tu demanaves que presentéssim bones pràctiques. Nosaltres fa molts anys que col·laborem moltíssim amb un institut de recerca transdisciplinària que està ubicada dintre d'una facultat de Ciències de la Salut de la Universitat d'Amsterdam, que es diu ACINA. I és un institut de recerca i que té un màster de formació i que forma cada any, crec que són 200 alumnes, perquè surtin ja per poder treballar en diferents àmbits, no només dins del món acadèmic, sinó també fora, però molt amb aquesta clau d'aquesta recerca transdisciplinària. A mi m'ha encantat sentir tots els canvis que ja s'estan donant des del Departament de Recerca que el Joan Gómez comentava, aquestes convocatòries, aquesta nova llei en la que molts hem pogut col·laborar a gestar-la i és fantàstic veure com el nostre país també s'està sumant a aquest moviment i tenim moltes persones que ja estan molt ficades. Però també és cert que quan parlem els que ja estem ficats amb els nostres col·legues d'aquests països, no? I segur que a vosaltres, Elvira, des de l'escola us passa igual, jo recordo un dia parlant amb un centre semblant a aquest que us dic d'Amsterdam, d'Alemanya, i em deia, quants sou vosaltres? I clar, feia vergonya contestar-li quants som nosaltres perquè ells eren 200. 200 promovent recerca transdisciplinar.
Aleshores, jo penso que les notícies que donava el Joan són fantàstiques i estic contentíssima, però com diu el Tobias, necessitem una estructura que ajudi, que acompanyi, que formi i que faci recerca i que comparteixi bones pràctiques, que una mica és el que esteu fent vosaltres, el que fem nosaltres i altres entitats que tenim per Catalunya, però pensem que cal una miqueta més, donar més aposta per aquí. Podria dir alguna cosa, Elvira? Sí, Joana, ara ja... No, sobre això que estan dient en Tobias i la Rosina. I tant. Vale, molt breument, perquè efectivament jo crec que el Tobias ha tocat un punt clau, que és el de plataforma, que faciliti la connexió, els contactes. No? Ja la tenim, aquesta plataforma. Vull dir, el que passa és que l'hem desenvolupat de moment a un nivell molt petit, es diu RIS3-MCAT, és a dir, tota la recerca que s'ha desenvolupat en salut s'ha convertit en una web intel·ligent, i aquesta web intel·ligent, una web semàntica, per entendre'ns, el que permet directament és que tots els actors implicats en la generació de coneixement sàpiguen qui fa què, sàpiguen amb quins recursos es fa, sàpiguen quina producció dona i, per tant, facilitin al mateix temps el contacte entre ells d'una manera molt més dinàmica i activa que no ho pot fer un repositori de dades habitual. I ara el que volem fer a la Generalitat és convertir el portal de la recerca de Catalunya, que ja aplega tota la recerca de l'àmbit d'universitats i de l'àmbit de centre cerca, en una web intel·ligent, efectivament, ja tenim el disseny fet fins i tot, l'únic que ens cal és 13a legislatura i diners, arribarà aviat, i efectivament en la línia que deia el Tobias, perquè aquesta plataforma, jo crec certament que ha de ser model australià o model neozelandès, ha de ser virtual, per entendre'ns. Merci. Moltes gràcies a tots tres. Rosina, tenim pel xat una demanda que ens diu si podries escriure el nom d'aquest institut holandès pel xat. Després tenim algunes preguntes que fan els assistents, que en aquest cas estan adreçades totes a Tobias Buser. I són preguntes més aviat conceptuals. Bé, ell, Tobias, tu has parlat de recerca transdisciplinària i ens pregunten, tenim un parell de preguntes que ens demanen quina relació hi ha entre recerca transdisciplinària, tal com tu l'has definit, i innovació. És a dir, en la cadena del coneixement se sol considerar que la recerca està al principi de la cadena de coneixement perquè genera aquest coneixement i que la innovació és el final de la cadena perquè genera valor social. Però la recerca transdisciplinària, tal com tu l'has definit, segurament estaria als dos llocs també, no? En tot cas, ara ens ho respons. I després, una altra pregunta relacionada amb això ens diu quina relació té la recerca transdisciplinària, tal com tu l'has definit, amb el concepte de recerca orientada a la missió i la innovació orientada a la missió també, que promou la Comissió Europea en el programa Horitzó Europa, d'acord amb els plantejaments de Mariana Mazzucato. Yeah, thank you. Try if I can answer them. So the question with innovation, yeah, that's a very good question. In transdisciplinarity, we think more in iterative than in linear processes, probably. And also looking at emergence, so in a process from different actors or also when they come together, things can emerge that haven't been there, which could also be a definition of innovation though. But as you framed it earlier, it's really this both ways of how innovation in a transdisciplinary process can emerge or can be coming out, and especially also when we're not thinking only in technical innovation, but in social innovations. And it's really throughout the process where innovation can happen and then brought more into a functioning system. So I think transdisciplinary approaches
I also work well with design approaches. And design approaches, on the other hand, designed to get towards innovation. So transdisciplinary approaches can be seen as one more open way towards innovations, specifically when it's more complex and when you're not sure what kind of innovation is needed yet. So then it could be make really a lot of sense. Otherwise, if you already have a very clear goal, what it needs, then probably a classical innovation process is sleeker and easier. And then the question on mission-guided research and transdisciplinarity. European Commission stated fairly openly that they would also see transdisciplinary approaches or RRI approaches, as Rosina mentioned, as a very important way to go for when mission-guided research is the envelope. So there is a link. It's not the same, though, but for mission-guided research, transdisciplinary research is a feasible approach in many cases. Mm-hmm. There is, however, sometimes mission-guided research can become more like very narrowly guided towards a small mission. But as I understood the European Commission thoughts on it, it really also has a broader perspective, and then transdisciplinary approaches go very well with that. So I see transdisciplinary research more as an approach, and mission-guided research as a kind of a broader concept going towards specific goals and ends. Moltes gràcies. I llavors hi ha una altra pregunta també adreçada a Tobias, que ens diu com és d'important poder validar l'expertesa dels experts que participen, no? en un projecte, i com es valida aquesta expertesa. Yeah, that's also a good question, and it very much depends. So bringing experts together can be on, or different participants, different actors together can be with different goals in mind. And one that definitively works very good is working on the target knowledge, because there it's really based on the values, on the goals of the specific actors. That's why you invite then the different actors. So it's not about to validate it there, so to get the different thoughts and values into the process. But on the other hand, when you're co-producing systems knowledge, for example, on strategies or models of COVID, then you want to validate: are these numbers correct? Are these based on assumptions that can be followed up, and they are up to discussion? And then it's mostly a peer system to look into this data. But I'd really like to get away from this thought, okay, we have only validated experts in it, and validated from a very narrow standpoint of view. It's really also bringing in the different perspectives. What would be valuable goals go towards, what would be feasible ways? And the feasible ways, again, and steps are based on different interests. And then it's more about are the people, do they have the legitimacy to speak for a group, for example, would then be the question. Mm-hmm. Molt bé, moltes gràcies. A veure. Tenim unes quantes preguntes més. A veure. Bé, tenim alguna pregunta pel senyor Joan Gómez Pallarès. Dues preguntes, concretament. Ens diuen, l'experiència de les darreres dècades sembla indicar que s'han allunyat les universitats i els centres cerca, que fins i tot s'està allunyant la recerca de la formació universitària, i es pregunta per quin encaix es té, quina visió es té de com es poden encaixar les universitats i els centres cerca.
I també faig la segona pregunta ja alhora. I si hi ha alguna normativa que reguli la selecció de les persones o òrgans que formen part de tots els comitès que assessoren la Direcció General de Recerca? La primera pregunta és fàcil de respondre perquè és un tòpic que convé desmuntar i que cal desmuntar i que l'estadística ja la desmunta, diguem, ho desmunta sol, no? Les universitats i els centres de cerca no estan allunyats, al contrari. En aquests moments, pràcticament el 60% de la producció que es fa a Catalunya és en col·laboració entre universitats i centres de cerca. Això primer. Segon, tots els centres de cerca estan vinculats a alguna universitat. Tots els centres de cerca tenen dintre dels seus òrgans de govern, els patronats o consells rectors o de direcció, alguna o diverses universitats. I tots són o universitaris o interuniversitaris. I, per tant, participen i cogestionen o codirigeixen programes de postgrau, màsters o doctorats. És a dir, que en aquest sentit... podem fer més perquè s'apropin? Certament. I en aquest sentit fem servir dues eines que pertanyen a l'àmbit de l'associació, però que són claus per la gestió del sistema públic de coneixement, és a dir, Universitat i Recerca a Catalunya, que són la CUP per una banda i després ACER per l'altra. Aquestes dues associacions que agrupen les universitats públiques i després els centres de recerca, ja fa temps que estan parlant entre elles i estan allò intentant fer un conveni de col·laboració i de treball entre elles, ajudats, evidentment, per nosaltres. I després, naturalment, tenim els òrgans habituals, que són de presa de decisió en els que participa la Direcció General, sobretot el Consell Interuniversitari de Catalunya, que té un àmbit de recerca on jo hi participo amb tots els vicerrectors i vicerrectores, i després, evidentment, la col·laboració que fem amb les universitats a nivell de patronats. No? No hi ha una normativa en resposta a la segona pregunta perquè la Direcció General de Recerca no té òrgans assessors dits d'aquesta manera. El que té, ho té per llei, doncs, per exemple, la Comissió per a la Integritat de la Recerca. La Comissió per a la Integritat de la Recerca, que és una cosa que ja funciona a Catalunya, neix d'un acord de govern, i aquest acord de govern s'ha propiciat gràcies a l'acord entre totes les universitats que van proposar candidats o candidates a formar part d'aquesta comissió, i així ha succeït. Quan hi ha necessitat, i això passa, certament a vegades, d'experiència externa, d'opinions externes, doncs, evidentment, es demana als que considerem experts o expertes, però no hi ha cap normativa que reguli això. Merci. Molt bé, moltes gràcies. I, finalment, hi ha una pregunta que ens demana com es pot facilitar la incorporació als equips de recerca transdisciplinària a persones sense doctorat. Bé, en tot cas, jo mateixa puc fer un esment en una possible resposta. És, per exemple, que la nostra convocatòria de subvencions, la que ara publicarem, diferencia el que és un grup de recerca universitari del que és un equip de recerca. I la nostra convocatòria demana als grups de recerca universitaris que han d'estar liderats per un investigador principal, que sí que ha de tenir un doctorat, que constitueixin equips de recerca transdisciplinaris. I aquests equips de recerca transdisciplinaris poden acollir persones amb molts tipus de coneixements diferents i que, evidentment, no cal que tinguin cap doctorat. Bé, clouria, doncs, aquesta sessió perquè ja hem arribat al límit de temps que ens hem marcat. Agraïm moltíssim les aportacions de tots els ponents i també les aportacions dels assistents. I només dic que ens retrobarem el proper dijous per parlar sobre com passem de la teoria a la pràctica, sobre metodologies, experiències i lliçons apreses, és a dir, que aprofundirem en qüestions que avui ja s'han plantejat aquí. La setmana que ve clourem el cicle parlant d'experiències i posarem l'accent en el paper que té la societat civil en projectes de recerca col·laborativa, que segurament és un dels aspectes que queda més obert sempre. Per tant, moltes gràcies a tots i fins la setmana que ve. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies.